Hola, sóc la Mireia i et dono la benvinguda al meu canal Educació i Tecnologia. Si t'interessa aprendre a programar en català de manera entenedora, aquest és el teu canal. Quan es treballa amb fitxers en programació, és necessari entendre què és un flux de fitxer i com funciona. Els fluxos de fitxer faciliten la comunicació entre el programa i el sistema d'emmagatzematge, el disc dur o un altre dispositiu, i ajuden a controlar com la informació viatja entre l'ordinador i el fitxer. Veureu que gràcies als fluxos és possible llegir i escriure fitxers amb molta flexibilitat i control. Quan es crea un flux, també es pot especificar si es vol accedir a tot el fitxer sencer o si només volem llegir o escriure una part del contingut. Aquesta flexibilitat fa que es pugui gestionar la informació amb més eficiència. Un altre aspecte important a considerar són els diferents tipus de fitxers amb els quals podem treballar. Aquí ens centrarem principalment en els fitxers de text, però cal entendre breument quina és la diferència entre un fitxer de text i un fitxer binari. Els fitxers de text són fitxers on la informació es guarda en format de caràcters llegibles, com serien lletres, números i símbols, i els fitxers binaris contenen dades emmagatzemades com a bits i bytes, és a dir, uns i zeros, que no són directament llegibles per una persona. Aquests fitxers necessiten un programa o aplicació específica per ser interpretats correctament com a imatges i vídeos, o poden ser magatzem de dades estructurades d'una manera concreta que s'han de llegir amb unes instruccions precises. Exemples de fitxers binaris podrien ser imatges, vídeos o fins i tot fitxers d'aplicacions executables com els .exe. Aquí tenim dos tipus de fluxos, com seria el de lectura i el d'escriptura. Tipus d'accés als fluxos dels fitxers. Tot i que qualsevol fitxer digital està composat de bits, és a dir, de zeros i uns, el flux i el tipus d'accés que s'utilitzen per treballar-hi han de ser diferents segons el tipus de fitxer, és a dir, hem dit que tenim fitxers de text o binari. Anem a veure el tipus d'accés. L'accés pot ser seqüencial o directe. En el cas dels fitxers de text, l'accés sempre serà seqüencial, en canvi, en els fitxers binaris podrem optar per l'opció d'accedir directament a l'element que ens interessa, sense haver de passar per tota la resta d'elements. Quan es treballa amb fitxers en Python i també en qualsevol altre llenguatge de programació, és fonamental saber com obrir-los i tancar-los correctament. Aquest procés estableix el flux de dades entre el programa i el fitxer, per la qual cosa es pot llegir o escriure en aquest amb seguretat. En aquest exemple podeu veure com obre un fitxer anomenat fitxer .txt en mode lectura. Com que no he posat cap ruta per accedir al fitxer, aquest ha d'estar guardat al mateix lloc en el qual jo estic creant el programa. Quan s'obre un fitxer amb la funció open, aquest retorna un objecte file, el qual conté la informació del fitxer accedit i els recursos necessaris per manipular-lo. Aquest objecte inclou les següents característiques: la ruta del fitxer, el mode d'obertura, que ara veurem aquí que hi ha diferents modes d'obertura, l'estat del fitxer, i en el qual aquí podeu veure els modes d'obertura. R seria lectura, W mode d'escriptura, A també seria mode d'afegir o d'escriptura, però hi ha diferències entre uns i altres que veurem a continuació, i B seria en mode binari. Com es tanca un fitxer? Si amb open el que fem és obrir fitxers, amb el mètode close tanquem el fitxer. Com faríem la lectura d'un fitxer? Imagineu-vos que he creat un exemple, és exemple.txt, i a dintre he posat aquestes paraules. Com el llegiríem? Doncs primer l'obriríem, fitxer és igual a open, exemple.txt, l'obriria en mode lectura i mitjançant un bucle el que faria és anar-lo llegint. Com dèiem en aquest exemple, veieu com obrim un fitxer en mode lectura, passem línia per línia en aquest fitxer, l'imprimim i després el tanquem. Nosaltres ara hem utilitzat el mètode de lectura, en el qual el que fem és llegir tot el contingut. Una altra manera de llegir el contingut d'un fitxer seria fent la crida al mètode read i després tancar-lo i imprimir el contingut. Altres mètodes que podem utilitzar és el readline o els readlines per llegir línies concretes del fitxer. Altres mètodes que tenim són el mètode d'escriptura, com és la W, o el mètode A, que seria d'afegir o que també seria d'escriptura.
Quina és la diferència bàsica entre el W i l'A? I és que el mètode W, si el fitxer no existeix, el crea. En canvi, A necessita explícitament que el fitxer ja estigui creat prèviament. També podem gestionar el que són els errors dins dels fitxers. Recordeu en un altre vídeo que vam explicar com es tractaven les excepcions i aquí concretament hi ha dos exemples on es tracta l'excepció que saltaria en el qual el fitxer no estigués creat prèviament. Imagineu-vos que jo vull llegir un fitxer en mode lectura però aquest fitxer no està creat. Llavors faig saltar una excepció que és el File Not Found Error i em sortiria aquest missatge dient que el fitxer no existeix. Un altre tipus de gestió d'errors que podem fer en els nostres programes on utilitzem fitxers és la gestió del Input-Output Error. En aquest cas, el que faria gestionar, per exemple, si hi hagués algun problema en la lectura i em saltés l'error Input-Output Error, doncs faria saltar el print aquest de s'ha produït un error inesperat. D'acord? En Python tenim l'entrada estàndard, que seria l'stdin. L'stdout fa referència a la sortida estàndard i l'stderrors és la sortida d'errors estàndards. A què ens referim amb entrada estàndard, sortida estàndard? L'entrada estàndard que té Python és el teclat. És a dir, jo si vull introduir dades dins d'un programa, diguéssim que l'entrada natural seria el teclat, però jo això ho puc redirigir i fer que, per exemple, sigui a través d'un fitxer, és a dir, que les dades que entrin al programa siguin a través de fitxers. I stdout, la sortida estàndard. Quina és la sortida estàndard natural quan jo creo un programa? És la pantalla. Quan jo faig un print, per exemple, el que siguin els resultats me surten per pantalla. Si jo vull redirigir la sortida estàndard, la puc redirigir, per exemple, per a que els resultats, en comptes de sortir-me per pantalla, poden sortir per un fitxer. Aquí faríem, per exemple, escriptura amb stdout. En el següent exemple, utilitzem el sys.stdout.write per escriure directament al flux de sortida, afegint un salt de línia manualment. Això és especialment útil quan es requereix una sortida personalitzada. Veieu que, com que estic utilitzant altres mètodes, he hagut d'importar el que seria la classe sys. Escriptura amb stdr. stdr és un flux de sortida reservat per als missatges d'error. En lloc d'imprimir errors o advertències a stdout, es poden enviar a lo que és la sortida estàndard dels errors stdr per a distingir-los de la sortida normal. Això facilita la separació de la informació general dels errors, especialment en aplicacions complexes o en sistemes de processament que processen la sortida de manera automàtica. Tots els tres fluxos, tant l'stdin com l'stdout i l'stdr, funcionen com a fitxers temporals que estan sempre oberts per a l'entrada i la sortida. Això permet llegir o escriure dades contínuament com si es tractés d'un fitxer de text i resulta molt útil en aplicacions que processen dades en temps real o en entorns, per exemple, que utilitzen pipes per passar dades entre programes. Gràcies per mirar aquest vídeo. Si t'ha ajudat a entendre millor Python, em deixes un like i et subscrius al meu canal Educació i Tecnologia. Moltes gràcies i fins al pròxim vídeo.